doncs encara que estem aquí un any seguit, no canviaré d'opinió. Jo no pretenc que canviï d'opinió. Voldria senzillament que parléssim de la vida d'una persona. Penso que podem dedicar-li més de 5 minuts, no? Imaginen-se que estem equivocats. Després d'haver-se quedat sense mare de petit, els 9 anys el van portar amb un correccional, mentre el seu pare, un falsificador, era tancat a la presó durant 2 anys. Els sembla un bon començament? Sí, m'han dit que és un xic esquerp i malcarat, i és veritat. Però saben vostès per què? Perquè cada dia del món, cada dia de la seva vida, l'han apallissat. 19 anys de cop, senyors, el fan esgarrifar. I penso que almenys li devem unes poques paraules. No. D'això ni parlar-ne. No li devem res. En un país on l'assassinat es paga amb la pena de mort, un jurat popular ha de decidir si un jove de 19 anys és culpable de la mort del seu pare. Amb aquesta premissa, el grup de teatre Espiral ha exhaurit la localitat en la sessió que clausura la 22a Mostra Teatre de Valldoreix. Jo, vostè creu, sincerament, que el noi va perdre la navalla pel forat de la butxaca dels pantalons. Algú la va trobar, la va recollir i se'n va anar dret a matar el pare així, sense més ni més. No, dic que és possible. No podria ser possible. Però miris la navalla. És una arma molt especial. Jo no he vist mai cap de semblant. El que en un moment sembla un veredicte clar comença a complicar-se i durant més d'una hora els espectadors podran veure com a poc s'arriba al veredicte final. Són iguals? Què diuen ara? Com l'aconseguida? Això són lloc de mans, pizzas i més, són idèntiques. Calma, senyors, calma. On l'ha trobada? Ahir, durant un descans, vaig sortir per esvergir-me una estona. Vaig anar passejant pel barri dels Nord. La vaig trobar en una casa d'empillonaments a 3 cantonades de casa seva. M'ha costat 3 dòlars. La llei prohibeix vendre i comprar armes d'aquesta mena. I què? Aconseguit un altre cop? Per què demostra'm això?